matí, al Centre de Documentació de Ràdio Televisió Valenciana arriben centenars d'hores d'imatges que ahir eren actualitat i avui ja són història. Documents que ingressen a l'arxiu audiovisual de la Comunitat Valenciana i que passen a formar part de la memòria viva de la nostra societat. Al Centre de Documentació manegem dos tipus de material. Material que arriba en cinta i material que arriba digital. Les cintes arriben en un carro de les diferents continuïtats de la casa i se registren, s'etiqueten i se guarden en la biblioteca. El material digital arriba a través del servidor, són materials molt diferents, documents que són brus de càmera, enviaments d'agència, programes editats, compactats informatius, i aquest material se li dona un número únic, es trasllada a la base digital i ja un documentalista l'analitza. Este arxiu audiovisual que creix dia a dia és gestionat per un grup de documentalistes professionals encarregats d'analitzar les imatges i crear unes amples bases de dades que permeten l'accés i recuperació d'este ric patrimoni. Jo ara vos parlaré d'una part de la fase del nostre treball documental que consisteix en l'anàlisi de les imatges. És una part importantíssima perquè sense la qual no podríem després aconseguir l'objectiu últim del nostre treball com a documentalistes, que seria posar a disposició dels usuaris les imatges que necessiten. Per tant, l'anàlisi és una etapa clau en la documentació i hem de fer una anàlisi molt detallada, molt minuciosa, molt documentada de les imatges que estan veient-se, que estan gravades. Crear també les seqüències oportunes, afegir l'escala de pla en el que està gravada la imatge, així com parlar també dels personatges famosos o autoritats que isquen i el seu càrrec. I si diuen declaracions importants o rellevants, també ho fem constar. És a dir, és un treball molt minuciós, imprescindible en la cadena documental, imprescindible per a la recuperació de les imatges. Les xarxes informàtiques i magatzems de dades electròniques possibiliten el tràfic i la custòdia de moltes hores d'imatges, però no sempre ha estat així. Tot i que estem en un procés de trànsit cap a un arxiu digitalitzat completament integrat, podem dir que el gruix del nostre patrimoni audiovisual, el nostre tresor audiovisual, està encara conservat bàsicament en cinta. Esta casa té 23 anys de vida i quan va arrencar l'estàndard de cinta de radiodifusió era un format de cinta oberta, de bobina oberta, d'una polzada. Les firmes electròniques han anat evolucionant en la seva oferta de formats i al cap d'uns anys l'estàndard més implantat en totes les televisions del nostre entorn era el Betacam, que és ja, com podeu veure, un format de cinta tancada, de casset. Hem estat anys i anys amb el Betacam en les seves diferents versions, analògic, digital, etc. I ara el que tenim en perspectiva és un període de convivència, almenys a mig termini, entre la memòria digitalitzada conservada en la instal·lació robòtica i la custòdia de les cintes. Indexats i analitzats, esta quantitat ingent de documents, de milers d'hores de gravacions, de milions de dades, conformen l'autèntic magatzem intel·ligent del nostre patrimoni audiovisual. A l'Arxiu de Ràdio Televisió Valenciana, des de meitat de l'any 2007, es conserven els materials en fitxers. S'arxiven en un robot que es diu Petasite, és una tecnologia pròpia de la televisió i és una tecnologia que ens implica una contínua actualització dels suports, però que cal fer perquè som els responsables de les imatges que han anat generant-se al llarg dels 23 anys d'emissió de les diferents canals de Ràdio Televisió Valenciana i, per tant, són les imatges que formen la memòria cultural i la memòria audiovisual de la societat. Són imatges que han estat generades per una empresa pública, pagada en els diners de tots els valencians i, per tant, tenim la responsabilitat com a bé patrimonial, cultural, audiovisual i informàtic de conservar-los per a les generacions futures. Així, si a l'antiguitat la invenció de l'escriptura es va considerar un fàrmac per a la memòria, al segle XXI l'escriptura visual, les imatges en moviment, són la nostra memòria social i com a tal hem de conservar-les i transmetre-les.
o correm el perill de caure en un tràgic oblit col·lectiu. De caure el pont